Una de les investigacions que s'ha dut a terme al CRAC és la seqüenciació del genoma del meló. Aquesta va ser finalitzada l'any 2011 gràcies a l'aparició de noves tecnologies i al gran interès comercial d'aquest producte. Quan han aparegut aquestes noves tecnologies, la revolució és el número de seqüències que tu pots obtenir en un sol experiment. Estàvem parlant en un seqüenciador Sanger de 96 capil·lars, obteníem 96 seqüències en una nit. Amb aquest mètode, per exemple amb el 454, estem obtenint ara 1 milió de seqüències o lectures en una nit. Doncs el que es fa és, a partir de l'ADN que s'ha extret dels nuclis de les plantes, es fragmenta aquest ADN en uns fragments d'aproximadament 500 parells de bases i tot això s'amplifica en paral·lel i se seqüencia en paral·lel. Per tant, amb aquest mètode, amb una sola carrera, l'en diem carrera, es pot seqüenciar pràcticament un genoma sencer. Aquesta seria la placa de seqüenciació. Aquí hi ha aproximadament 6 milions de pous. En cadascun d'aquests pous hi ha un dels fragments d'ADN i tot això és el que se seqüencia. Es transforma en pols de llum. I aquesta seria la placa vista per la màquina i a mesura que li demanem una mica més de resolució ens la dona. Cadascuna d'aquestes boles verdes correspondria a una seqüència. Després nosaltres li podem demanar que una d'aquestes ens la mostri amb més detall. Tindríem la seqüència de principi a final, aproximadament uns 500 parells de bases. Si això ho mires per totes aquestes posicions, és el que dona el potencial d'aquesta tècnica. Gràcies a la seqüenciació del DNA del meló, s'ha pogut desplegar tot un seguit d'investigacions per millorar la productivitat i la qualitat d'aquest aliment. Una d'elles es basa en la detecció de polimorfismes d'un únic nucleòtid, SNPs. L'obtenció del genoma del meló i la seqüenciació d'altres varietats mitjançant sistemes de seqüenciació massiva ens ha permès identificar milions de SNPs. Què és un SNP? Un SNP és un canvi d'un únic nucleòtid en una posició determinada. Això permet tenir polimorfismes que ens permetran fer, d'una banda, nous mapes genètics molt saturats en marcadors, d'una altra banda, crear noves poblacions que tinguin caràcters d'interès i de l'altra, fer selecció a nivell de genoma i no a nivell de gens. En col·laboracions amb empreses tenim projectes en els quals ens demanen, per exemple, el desenvolupament de tot un conjunt de SNPs, identificar SNPs en les seves varietats que podran utilitzar per tenir com una quantitat de les seves pròpies varietats a nivell de tot el genoma i utilitzar-los pel control de qualitat al nivell de producció de llavors. Una altra línia d'investigació molt important es basa en la comparació de genomes entre espècies semblants, per tal de veure similituds i diferències i trobar seqüències d'interès. Hemos conseguido hacer una comparación entre el genoma de melón y otras especies vegetales. Y en particular hemos hecho una comparación entre melón y pepino y hemos visto que son dos especies muy parecidas, pero que han diferencias. Por ejemplo, el cromosoma 1 de melón es igual al cromosoma 7 de pepino, pero el cromosoma 4 y 6 de melón se han fundido en el cromosoma 4 de pepino. Y un trabajo de comparación genómica es muy importante porque podemos comparar los genes de dos plantas y entender cuáles son los que son involucrados en función específica. En melón, por ejemplo, hemos visto que hay genes involucrados en el metabolismo de los azúcares, hay más genes de este tipo. És important, també, la modificació de caràcters quantitatius, com per exemple la mida i l'abundància de sucres. Per això es miren els QTLs, un grup de gens que actuen juntament per modificar un caràcter que varia de forma contínua. Estamos estudiando tres tipos de QTLs. Un tipo es QTLs que participan en la resistencia al virus del mosaico del pepino. En segundo lugar, otro QTL interesante que estamos estudiando es uno que participa en la maduración del fruto del melón. Es decir, es un QTL que hace que el melón sea climatérico. ¿Y por qué es importante que sea climatérico? Porque los cambios metabólicos que se producen en el fruto del melón cuando madura, un melón climatérico,
hacen que la maduración sea visual y por tanto en la recogida del melón es mucho más fácil que un melón no climatérico. Y por último, otro QTL que estamos estudiando es uno que participa en la forma redonda del melón.